És dramaturg, també lingüista, és poeta i narrador, i a més és assagista, i espereu-vos, és traductor. De magnífica trajectòria, és tot un prohom català. Parlo d'una autèntica glòria, Josep Vallverdú i Aixalà. De part del Celdoni Fonoll i meva, 100 abraçades tan vitals com els vostres llibres. Ah, i pel rovelló? Hola Josep, sóc en Martí Gironell des de Besalú. Vull enviar una gran felicitació per aquests 100 anys, una forta abraçada, per molts anys més i sobretot per molts llibres més. Gràcies pel teu mestratge i per la teva amistat. Un petó ben gran. Salut i llibres. Estimat mestre, moltes i moltes felicitats per aquests 100 anys d'intensa vida. És un honor poder celebrar els 100 anys d'un escriptor tan estimat com ets tu, Josep. Avui vull agrair-te l'empremta inesborrable que ens vas deixar a les nostres ments i a les nostres cors. Els teus llibres continuen sent una font d'inspiració i aprenentatge per a tothom. Ens vas transportar a mons imaginaris, ens vas fer somiar, ens vas ensenyar lliçons valuoses sobre la vida i sobre la humanitat. Vas crear personatges inoblidables i vas construir trames captivadores que ens van mantenir enganxats als teus llibres hores i més hores. Gràcies, gràcies per tot el que ens has donat, per fer-nos estimar la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra estimada terra. Estimat Josep, que la teva llum sempre ens il·lumini. Hola, fins avui has viscut el pre-100 dins de l'any del centenari de Josep Vallverdú. Però avui aquest pre-100 es fa present. I a més, presento, de presentir, que en faràs molts més. I no només és un presentiment, sinó que és un veritable sentiment per molts anys, Josep. Benvolgut, Josep. Enhorabona per la teva obra, que ha fet feliços tants lectors. Enhorabona per aquest centenari magnífic. I endavant, que vinguin molts anys més. Una abraçada. Per molts anys, Josep, espero que passis un dia fantàstic i que segueixis amb aquest pla de vida que tens tan atractiu, que és escriure, dibuixar i passejar. També una abraçada molt gran cap a Balaguer des del mar de Sant Salvador. Enhorabona, Josep, per la sort que has tingut i, sobretot, per la sort que t'has guanyat. En Josep Vallverdú és etern i la seva obra ja és centenària. Fem, per tant, que l'any Vallverdú sigui no només aquest 1923, sinó que sigui per sempre. Amb tota l'admiració per la persona i amb tota la passió per la teva obra, Pep, una abraçada ben forta.